Avui hem vingut fins la Boca Calle, al centre de Tarragona, per conèixer com és el local de la CUP per aquestes municipals del mes de maig. I al costat de la seva candidata, la Laia Estrada. Laia, què tal? Com anem? Hola, bones. Amb la Laia coneixerem un munt de coses que ens presenta la CUP per aquestes eleccions, però també què se n'ha de fer d'un cotxe a la ciutat de Tarragona. Bé, ben bé, el que no hauríem de tenir necessitat de fer. Doncs això, el que no hauríem de tenir necessitat de fer d'un cotxe a la ciutat de Tarragona. Coneixerem una mica més de prop a la Laia Estrada, la candidata a la CUP aquí a Radio Ciutat de Tarragona, ja ho sabeu, rctgn.cat, i també al nostre aplicatiu per tauletes i telèfons mòbils.